Honorable conseller, il·lustríssim senyor alcalde, il·lustríssimes autoritats, gerència territorial d'Airtel, senyores i senyors, sigueu benvinguts a Sant Cugat i aquest majestuós recinte que ens transmet tota l'espiritualitat del segon mil·lenni en aquest primaveral capvespre del 2000. Senyors membres del jurat d'aquesta Bienal, senyores i senyors, benvolguts amics. Inaugurem aquest vespre la 12a edició de la Bienal Mostra d'Art Contemporani Català, una iniciativa de la prestigiosa Galeria Canals que no solament destaca en el marc del nostre programa artístic, sinó que contribueix a la projecció cultural de Sant Cugat del Vallès, una de les ciutats més pròsperes de Catalunya. Avui tenim la sort de poder contemplar i gaudir una exposició eclèctica, de gran qualitat artística, creada per 33 artistes que evidencien l'alt nivell creatiu al nostre país i que ens projecten al món com en els millors moments de la nostra llarga història. Aquests 33 creadors són avui l'avantguarda plàstica amb la qual encetem el tercer mil·lenni des de Sant Cugat del Vallès. Aquesta és una mostra que, com ja és tradició, neix amb la vocació de projectar-se en fora de casa nostra, amb la vocació de projectar-se a la resta del país. Durant més de 20 mesos aquesta mostra voltarà i recorrerà 15 ciutats del Principat de Catalunya i del Principat d'Andorra, i a més avui, com explicava l'amic Canals, gràcies a la col·laboració de l'empresa Airtel i gràcies a aquesta societat de la informació que també arriba en el món de l'art, la mostra està en disposició de ser admirada, si no en directe, si a través de les noves tecnologies, a la resta del món.
anys va néixer un eslògan en el qual no n'era aliè en Josep Canals, i deia que Sant Cugat és una terra d'artistes. És un eslògan que és plenament vigent. Crec que és molt interessant i és una combinació bonica que una mostra d'art vanguardista la puguem fer al mig d'un claustre que és una joia, però que és una joia mil·lenària i que no es pot dir que avui sigui quelcom d'avantguarda. El que no tinc clar és si quan l'Arnau Cadell va dissenyar aquests magnífics capitells, quina era la consideració que va oferir la seva obra als seus conciutadans que la podien admirar. Segur que hi havia més d'un que no l'entenia i en canvi avui l'admirem i ho fem amb un gran respecte. La Bienal 2000 de la Galeria Canals s'inscriu en un marc, el de l'art català, que té una activitat i una producció importants, que es troben al nivell de producció europea actual i que contribueixen a la projecció del nostre país. Un país que, sobretot des dels començaments del segle XX, va esdevenir una potència plàstica amb figures d'abast universal que sonen la ment de tothom.
Centrant-nos en el moment actual, hi ha unes quantes dades que ens permetran donar una visió, que jo no voldria dir optimista o realista, de la situació en aquests moments. Les exposicions dels prop de 50 espais públics de Catalunya generen uns 6 milions de visitants l'any, i estic parlant de dades de l'any 99. Les més de 200 galeries que hi ha actualment al país organitzen unes 1.500 exposicions anuals i impulsen, a més, Art Expo, promoguda pel Gremi de Galeristes d'Art de Catalunya, i New Art, organitzada per l'associació Art Barcelona. La voluntat del Departament de Cultura és continuar promovent el diàleg i el consens amb el sector a través del Consell Assessor de les Arts Plàstiques, que aplega artistes, galeristes, crítics i responsables de museus per tal d'afrontar els nous reptes de futur. Aquí hem de parlar de projectes, de com desenvolupem projectes com el que estem avui inaugurant. Hem de parlar també de fiscalitat i hem de buscar també com la societat civil, mitjançant una nova llei de mecenatge, és capaç de tornar a impulsar a l'art en aquest país, pensant que la societat civil va ser la gran impulsora del gran moviment artístic que va tindre Catalunya als principis del segle XX i als finals del XIX.
Aquesta 12a edició de la Bienal Mostra d'Art Contemporani Català és un molt bon exemple de la sintonia que hi ha des de la societat civil amb la nostra política de suport a l'art contemporani. Com a conseller de Cultura i en nom del president de la Generalitat, em plau felicitar la Galeria Canals de Sant Cugat per la continuïtat d'aquesta tan destacada iniciativa i també els artistes que participen en el Bienal 2000. Fem entre tots que la gran vitalitat que ha tingut l'art català al llarg de la nostra història continuï manifestant-se en aquest segle XXI i tota la capacitat de renovació i de potència creativa no es perdi en el nostre país. Vull agrair públicament a les institucions i a les empreses com a Airtel, als mitjans informatius i les persones que han contribuït a fer possible un cop més la Bienal Mostra d'Art Contemporani Català a Sant Cugat, així com els ajuntaments que fan possible el seu recorregut itinerant per diferents pobles i viles de ciutats reinats o governats per diferents corrents polítiques. Honorable conseller, il·lustríssim senyor alcalde, distingides autoritats, gerència d'Airtel, senyores i senyors, en aquest històric recinte, la Mostra 2000 comença a caminar, també a través de les més modernes tecnologies i a traspassar fronteres. Us esperem de nou un dia primaveral mediterrani, com el d'avui, del màgic any 2002, en què aquí, en aquest mateix recinte, pensem inaugurar la primera mostra nova del nou segle XXI, tot celebrant el 25è aniversari d'aquesta mostra de Sant Cugat. Moltes gràcies a tots els que heu vingut de Catalunya i Principat d'Andorra i a tots els presents de les nostres terres. Gràcies.